Benvinguts, primer de tot. Començarem doncs, mirant una mica els continguts de la presentació, motivació, requeriments, l'estat de l'art, disseny, resultats i finalment les conclusions. Després, a part, tenim un valor afegit que és fer una demo i mitja, ja veureu per què. Comencem, un petit índex. Bé, us introdueixo una mica en el context. El context és, hi ha una entitat, bueno, l'entitat de processament digital d'imatge de l'UPC, allà a Barcelona, doncs, té un entorn de desenvolupament de software que es diu Image Plus. Aquest entorn no té interfície gràfica, no té res per ensenyar els seus algoritmes el que fan gràficament. Llavors, el que es vol fer és ensenyar aquests algoritmes a la web. Val? I això comporta ensenyar els algoritmes a usuaris externs, però clar, ensenyar-los a usuaris externs d'una manera que realment, com podem veure, el desenvolupador acaba l'algoritme i el que no volem que passi és que les persones que estiguin allà arreu del món doncs, volem que entenguin el que fa l'algoritme sense necessitat de llegir codi i fer res, o sigui, d'una manera molt gràfica i molt fàcil. Per altra banda, també volem que ens sigui aquesta aplicació útil per la gent de dintre d'Image Plus a l'hora de poder detectar en els seus algoritmes possibles bugs i realment poder veure l'aplicació de manera gràfica. Vale, passem als requisits. Accés global, el mínim de tecnologies web, no volem plugins al client, ha de ser molt fàcil pels programadors, les demos han de ser interactives i hi ha d'haver una documentació associada. Són molts requeriments, sobretot això de Easy for Programmers, són molts requeriments. Llavors, la pregunta és quina tecnologia compleix tot això? Què podíem trobar per complir tot això? Bueno, doncs això ho veurem al capítol de disseny. Passant punt per punt els requeriments, tenim l'accés global, contra més gent pugui veure l'aplicació millor, internet és la millor forma de difondre tota aquesta informació. El mínim de tecnologies web. Bé, a la web hi ha molts llenguatges de programació, he ficat aquí els primers que s'han acudit, però realment n'hi ha molts. Aquí estan a la moda de demostració. Llavors, el que no volem justament és que els desenvolupadors d'Image Plus hagin d'aprendre res nou. Amb el que saben i poca, o sigui, com menys coses hagin d'aprendre, millor. Per altra banda, no volem que ens passi això, no volem plugins al client. Volem que ens funcioni en una màquina on s'hagi instal·lat un navegador i ja està. Com he dit abans, ha de ser fàcil pels programadors. No ha de ser gens complexa de crear una interfície web i de fer una demostració i ha de ser amb molt poques línies de codi, algo molt fàcil. I tant integrat en Image Plus com sigui possible. Image Plus recordo que és la llibreria a l'entorn de desenvolupament web del grup de processament d'imatge. Per altra banda, els algoritmes d'Image Plus tenen paràmetres i entrades i les sortides. Realment, l'entrada és una imatge, normalment es poden tocar alguns paràmetres i a la sortida tenim una altra imatge o bé, també dades. Doncs el fet de tenir demos interactives doncs, ens serveix per, primer de tot, poder tocar aquests paràmetres, per exemple un slider, on ens permet canviar el valor dels paràmetres dinàmicament des de la web, o un botó, per exemple. I per altra banda, volem poder també canviar l'entrada i ficar-hi una imatge des del nostre ordinador o una imatge que estigui hardcoded dintre del servidor, per exemple. Després de tot, els desenvolupadors són els que han de fer demostracions web, no pas jo. Llavors, per això necessiten un mini tutorial, un Getting Started, on s'expliqui més o menys com es fa una demostració web. Per altra banda, tot el meu codi, tot el meu framework i tot el que he fet ha d'estar comentat per si es volen introduir millores posteriorment. Bé, passem al capítol de l'estat de l'art. Com demostrar processament digital d'imatge a la web? Bueno, exposant el codi font, explicant-ho amb imatges, fent vídeos, fent un trial de 30 dies i bueno, hi ha alguns algoritmes a la web i després una petita reflexió. Primer de tot, exposant el codi font, bueno, com veieu aquí hi ha entitats que el que fan és posar directament un link amb els seus arxius, se'ls descarreguen, posteriorment els compilen i proven el programa. Per altra banda, hi ha altres entitats que el que fan és
fer una explicació curteta amb una sèrie de fotos més significatives de l'entrada i el resultat que ha donat aquest algoritme. Destacar que aquestes, això que fan ara, l'anterior i aquesta, aquestes dues no són demostracions interactives. L'usuari no pot interactuar amb elles. Aquesta realment és fer un vídeo de l'algoritme i penjar-lo al YouTube. 30 dies de trial. Bueno, això el que permet és, des d'una versió una mica més comercial, doncs poder provar el software, descarregar-te'l, provar-lo, instal·lar-lo, provar-lo i després dels 30 dies ja has de comprar el software si vols seguir utilitzant-ho. Bé, hi ha pàgines també que ja permeten alguna cosa de processament digital d'imatge a la web, com aquesta, per exemple, que ens permet un face tracking. Introduint una imatge ens detecta automàticament la sortida a les cares enquadrades. També hi ha un parell de pàgines més que he trobat que són així una mica com el Photoshop, un editor d'imatges, però a la web. Això també ens indica que tenen alguna cosa de processament digital d'imatge. I aquí la petita reflexió, que és que he trobat també frameworks JavaScript i tal que fan processament digital d'imatge. Bé, la reflexió ve donada perquè el processament digital d'imatge mou moltes dades i la computació és bastant pesada. Llavors, fent el processament al costat del client, el que provoca és que l'ordinador del client, o allà on estigui executant el del client, doncs està fent molta feina, així com movent moltes dades. I això no és bo perquè realment els ordinadors que estiguin limitats no podran utilitzar-ho o les anirà molt malament, així com les tablets i els telèfons mòbils, que són les últimes tendències. Bé, passem al capítol de disseny. Explicaré possible esquema, buscarem la tecnologia correcta, a l'esquema final, després tanquem l'esquema web i bueno, tot a més us aniré explicant perquè ja és més relacionat amb el que ve després. Tenim un possible esquema del que podria haver sigut l'aplicació al principi. Tenim ImagePlus per un cantó, serien els algoritmes d'ImagePlus. Després, per l'altre cantó, tenim les tools, que són petits programets on cada programet té un main del que fa cada algoritme d'ImagePlus. Per l'altra banda, tenim la web. Llavors, volíem tenir algú, no teníem dubtes del què, que es comuniqués potser amb les tools i després anés directament a la web. I això ens tragués un resultat en què podem, ja et dic com abans, ser interactives, bueno, tot el que hem parlat. Llavors ens plantejàvem el dubte de això, la imatge que tregui la guardarà a disc, no la guardaré a disc, què farà? I llavors per això està això aquí. I com veieu és una mica, està tot molt independent, són blocs molt separats. La web està per un cantó i ImagePlus. A nosaltres no ens interessa que sigui així. Ja veurem més endavant com al final ha sigut. Bé, buscant la tecnologia correcta, el fet és que he tingut que anar passant per moltes tecnologies, anar fent demos, demostracions, o sigui, i petits exemples de cada tecnologia per poder arribar a una solució òptima. Realment, aquests són entitats que fan estàndards, em vaig llegir algun dels estàndards pel tema de streaming i tal, perquè volíem, al principi pensàvem potser en un streaming per moure les dades d'un cantó a l'altre sense guardar disc. Seguim fent PEC pel mateix tema de streaming, VLC, on vam fer moltes proves. GStreamer també, vam fer moltes proves aquí. HTML5 el volíem utilitzar per les dues etiquetes noves, l'etiqueta Canvas i l'etiqueta Vídeo, on es podria dinàmicament doncs fer aquestes demostracions tant de vídeo com d'imatge. Després l'Apache, per ser un servidor HTTP, i després ja vam provar llenguatges web com JavaScript, la llibreria jQuery, Ajax, CSS, PHP, i amb tot això hem fet petites demostracions per a veure si em servia o realment no em servia. El problema que tenien les demostracions web és que, clar, sí que podíem fer demostracions i eren interactives, però el problema és que no podíem enllaçar-les de cap manera amb ImagePlus, perquè ImagePlus està programat en C++, remarco que no ho he dit, ImagePlus està programat en C++ i no teníem manera de connectar-ho, almenys fàcilment. I buscàvem una manera fàcil de connectar tot això. Bé, C++ vam mirar algunes llibreries també de xarxa, però no ens van servir. Després l'Ape sí que volia comentar-lo una mica. Realment és
una llibreria que està, és una cosa rara, està per un costat, pel costat del client, programat en JavaScript, i costat pel costat del servidor, rarament també està programat en JavaScript. Està programat per les dues bandes en JavaScript, el que és una cosa rara. I s'utilitza per fer streaming de dades i s'aplica molt en els jocs, en els típics jocs aquests de Facebook, que porta, cadascú porta un ninotet i van passejant per allà. Pues en aquests jocs s'utilitza molt Ape. I és un motor de push. He d'explicar el que és el push. El push és directament des del servidor enviar les dades al client sense que el client faci cap tipus de peticions. Això estava relacionat també perquè pel mateix tema de que no volien guardar fitxers a disc. Havíem de mirar com el servidor podia enviar dades, per exemple, en un exemple d'una webcam. Si volem fer una demostració amb una webcam, no volem que el client estigui demanant coses, perquè seria molt poc òptim. Volem que el servidor vagi enviant dades. Llavors, per això vam mirar aquests temes. I la guanyadora, al final, la tecnologia guanyadora, UBT. Us explico per què. Aquesta tecnologia permet renderitzar webs, és una llibreria, permet interactivitat a les webs que es renderitza, té el suport HTML5, permet el push, que és el que us he dit abans d'enviar dades directament de servidor al client, i és open source. I final de tot, la característica més important és que només utilitza C++ per fer tot això, amb la qual cosa traiem els desenvolupadors d'aprendre tecnologies noves. Bé, ara us presento una mica l'esquema final de l'aplicació. Si us en recordeu abans, hi havia els blocs molt separats, molt independents, els blocs d'una a l'altra. Aquí està tot junt i una cosa dintre l'altra, el qual és un logro bastant xulo. Tenim Image Plus, abans el teníem separat, i la web la teníem per un altre cantó. Aquí la web està a dintre, diguem-ne. Image Plus, des de l'entorn on programen els desenvolupadors, pot cridar funcions del resultat d'aquest projecte, el Web Framework, i aquestes funcions, juntament amb UBT, permeten renderitzar una web, però no només renderitzar l'HTML, sinó també renderitzar el JavaScript i tot el que faci falta per renderitzar la web. I tot això sense tenir cap tipus de coneixement de tecnologies web. Parlem una mica de l'esquema que segueix UBT. UBT, si us hi fixeu, s'assembla molt a la llibreria Qt, que és una llibreria que permet fer entorns gràfics, interfícies gràfiques en entorn d'escriptori. Doncs aquesta Qt el que fa és intentar que s'assembli, o sigui, intentar que la manera de desenvolupar s'assembli a Qt. És a dir, UBT s'assembla a Qt. Diguem que a l'hora de programar-ho, tu programis un entorn, com si estiguessis programant un entorn d'escriptori i no hagis d'aprendre com funciona la web, sinó que programant un entorn, com si fessis un entorn d'escriptori, pots renderitzar una web i funcioni tal qual, sense aprendre res més. Llavors, no tenim, des del lloc del programador, no tenim esquema client-servidor, però realment des de la web sí que estem utilitzant un esquema client-servidor. Bé, aquí segueixo. Com veieu, a la web, l'etiqueta que s'utilitzaria per fer un contenidor és una divisió a WT, es diu W-layout, i a Qt es diu Q-layout. Com veieu, s'assemblen molt, és quasi idèntic, la manera de programar és la mateixa. És a dir, pots mirar un programa en Qt, després mirar-lo en WT i són idèntics. Bueno, ja ficant-nos una mica més en la meva aplicació, l'arquitectura que ha seguit l'aplicació, tenim, per fora, mirant-ho per fora, tenim GPIApp, que és una classe que he fet, que en si és la pròpia aplicació. Després tenim una pàgina que es divideix en una capçalera, un contingut i un peu. Dintre d'aquest contingut hi ha la demo i la bibliografia. Vale, t'explicaré el que és. Aquí podem veure gràficament una mica tot el que us he explicat ara. De totes maneres, podem veure, això té un logo, la capçalera té el logo i una frase amb el logo de l'UPC, el títol, una descripció, aquesta seria la part, diguem-ne, de demostració. A baix hi aniria la bibliografia, però la bibliografia ha sigut posterior, per tant, aquí encara no està posada, i el peu. La jerarquia de classes, clar, aquestes classes han heredat d'altres classes, llavors hem d'explicar una mica de què hereden. Totes les classes en principi són contenidors perquè van anidades una dintre d'altres. Per tant, són W-container-widget, que és equivalent a una divisió en HTML. Per tant, és això. Són contenidors i un pot anar anidat dintre l'altre.
GPI App, en canvi, és una aplicació, com us he dit, per tant, hereda de Web Application. Vale. Per altra banda, tenim Web Imatge, que no és més que un widget que jo he fet, que el que permet és, sense haver de tocar VT, des d'Image Plus, donar una imatge d'Image Plus, mostrar aquesta imatge a web. Si no hagués fet això, tindria bastantes complicacions perquè VT no ho posa fàcil per renderitzar una imatge des d'Image Plus, clar. I per altra banda, l'altre widget ha sigut el Web Bibliography, que el que permet és renderitzar una bibliografia ja formatejada. Vale. Això és una mica una discussió que vam tenir, perquè hi ha dues maneres de presentar la demostració. La primera manera és presentar la demostració com una sola demostració en una pàgina. L'altra manera és presentar la demostració amb un menú i poder navegar per elles, és a dir, tenir diverses demostracions en una pàgina. Bé, pros i contres, una mica la segona que he parlat, el tenir el menú de navegació doncs és més còmode pels usuaris, perquè realment pots anar fent clic i anar mirant les demostracions una per una. Per altra banda, una demostració en una demo, o sigui, en una web, el que ens facilita és, bé, té la mateixa estructura que Image Plus. Image Plus té, com hem parlat, les tools, que són programes en què cadascuna té un main. Bé, doncs les demostracions, per seguir la mateixa estructura d'Image Plus, seria bé que cada demostració tingués un main, que fos un programa per separat. I a part, els usuaris, els desenvolupadors d'Image Plus, podrien fer proves per separat, perquè seria molt incòmode tenir que... Bueno, seria impossible compaginar les coses amb altres desenvolupadors que han fet altres demos i posar-les totes juntes. Llavors, per poder fer proves, mirar si funciona o no funciona, arreglar bugs, doncs es va millor que cada desenvolupador tingui una demo. Bé, una mica això és, cada vegada ja les connexions estan anant cap amunt, cada cop hi ha més connexions, les connexions són més poderoses i llavors tot tendeix a anar cap al núvol, no? I aquí volia explicar una mica que les arquitectures d'escriptori, clar, l'ordinador que treballa és el propi ordinador que té tot instal·lat, però en canvi en una arquitectura web hi ha client i servidor, on el servidor és el que porta tota la càrrega i el que realment pensa i ho fa tot. I això ens deixa precisament utilitzar els dispositius mòbils, etc. Resultats del projecte. El primer de tot és destacar que jo el que he fet ha sigut un framework. Bé, aquest framework el que et permet fer és, primer de tot, amb aquestes línies de codi, només aquestes, on veiem que hereda, és una nova classe que es diu NewApp, aquesta classe hereda GPIApp, bé, i l'únic que té és un constructor amb un títol i una descripció que són obligatoris. Bé, doncs amb aquestes línies de codi el que generem és això.